Els quadres, bàsicament, els fa el temps. El pintor només ha d'anar aprofitant el que li va dient el quadre i anar-ho quadrant amb el temps. El quadre diu moltes coses. Quan entro aquí, quan entro a l'estudi, el quadre és el que em diu si farem allò que teníem previst o no. Molts rituals i moltes coses diferents no hi ha. La inspiració que t'agafi treballant, la inspiració és treballar cada dia i que això és un tòpic, però és una veritat com una casa de pagès, perquè si estàs així tampoc ve res. I a qui li ve? A mi no. El planteges, el comences, vas treballant el quadre durant uns dies i de cop i volta el quadre diu a mi deixa'm tranquil que ara tinc que respirar, i el deixes. Ja hi haurà el dia en què el quadre agafarà, entraràs per la porta i el quadre, sense tu voler, et fotrà un xiulet i tu estaràs amorrat al quadre per dies, llavors. Com a tema m'interessa moltíssim poder treballar amb una persona durant molts anys, perquè no sempre tens algú amb qui connectis i amb qui sàpigues treure el partit. Ens anem barrejant i allò acaba sent un tercer pintor que és el resultat de tots dos i que és aquest concepte de pintura que hem desenvolupat tots dos junts. Però en els quadres en conjunts es veu, diguéssim que es materialitza aquest tercer centilari, per dir-ho d'alguna manera. Ens ha passat a vegades que hem vist dibuixos i d'aquest l'has fet tu, l'he fet jo. Però llavors què passa? Que tota l'obra té un no sé què de conjunt. Sense voler-ho ser o sense pretendre-ho, és un equip.